doncs vull ressaltar la figura de Pere de Coma, el primer arquitecte i mestre d'obres de la Seu Vella de Lleida. El bisbe d'aleshores, Gambau de Camporrells, el va contractar com a executor i projectista de la primera catedral de Lleida. Aquest contracte es va signar l'any 1193, es pot consultar inclús, perquè està en llatí, es pot consultar a l'arxiu capitular de la ciutat. Pere de Coma va construir el que és la catedral cristiana per ordre de Gambau de Camporrells a lo que és la Roca Mitjana, que està a lo que anomenem ara el turó, el turó de la Seu Vella. No va poder posar-la en estricta orientació d'est-oest, que és el que es feia abans a l'edat mitjana a les catedrals. I el va tindre de posar-la una mica separada d'aquest eix, a 43 graus en sentit nord-est. Aquesta desviació va ser produïda per l'orografia del terreny. No es podia encabir de cap més forma, La catedral ell la va dissenyar al mateix lloc on estava la catedral paleocristiana i visigòtica, on també s'hi va posar la mesquita major en temps de l'ocupació musulmana. A l'època de la construcció de la Seu Vella, la llum solar, quan sortia per l'horitzó, concretament als equinoccis, entrava pel finestral de l'absis major del presbiteri. El finestral dret, per allí entrava els primers rajos solars quan el sol apuntava sobre l'horitzó. Això passava 2 vegades a l'any, que era precisament els equinoccis, concretament el de primavera i el de tardor. Ara això no passa degut a que aquesta orientació ha canviat. A l'època de Pere de Coma, l'estrella polar estava separada 5 graus d'angle del pol nord celeste, estava separada 5 graus. Des de 1203 fins avui mateix, l'eix terrestre ha anat canviant amb el temps. Aquesta desviació és per el que s'anomena la precessió dels equinoccis o precessió de les estacions. L'eix terrestre no sempre mira al mateix lloc. Aleshores dona una volta d'aquesta forma, com si agaféssim una baldufa, i l'eix de la baldufa, quan perd velocitat, dona tota una circumferència a l'aire. Per donar tota la circumferència triga uns 26.000 anys. Ara aquesta variació ha afectat aquesta orientació i el sol no entra estrictament com entrava per aquest finestral. Va ser pura casualitat. Pere de Coma segurament no va tenir en compte aquest fet. Mitjançant un plànol en planta d'escala de la Seu Vella, vaig veure o intuir que podia haver un rectangle auri. Vaig fer les corresponents mesures i vaig comprovar que efectivament a la part interna la mesura és en sentit longitudinal 42 en 50 metres i en sentit transversal 26 en 25. Dividit aquestes dues quantitats ens dona el nombre auri, la raó àurea, 1,61. Per tant, tenim una planta basilical amb molta bellesa amb B alta,
El número auri nosaltres el podem trobar a l'arquitectura, a la façana de Notre-Dame de París, el Partenó d'Atenes, Durero, per exemple, va pintar molts quadres amb aquesta raó àurea, no? Leonardo da Vinci mateix, també, amb el seu Home de Vitruvi, i també es pot trobar a la natura, a la closca dels nautilus, d'aquests caragols, no? El podem trobar també en coses quotidianes, com és la targeta del DNI o una targeta de crèdit. Jo crec que és molt possible que Pere de Coma conegués, segur que coneixia el rectangle auri, no? S'utilitzava molt a l'arquitectura i és molt possible que ell ja utilitzés, encara que fos amb peus, aquest rectangle auri, no? Després de 75 anys de posar la primera pedra, es va consagrar el temple un 31 d'octubre de 1278. Pere de Coma no va arribar a aquesta època perquè ell va morir i va traspassar l'any 1220 i van continuar l'obra familiars seus. Concretament es creu que un fill seu o un nebot seu.